La segona edició del Festival Internacional del Circ Castell de Figueres inclourà un número amb 8 cavalls. Es tracta d'una espectacular atracció presentada pel Circ Bolxoi de Moscou. Perquè aquest any obrim el festival als artistes de quatre potes. No volíem limitar-nos a les dues cames, perquè en el món del circ és evident que una part indissociable són els animals artistes. El circ nasqué ara fa prop de 250 anys i ho feu gràcies a un animal al qual se li dedicà sencerament aquest espectacle, que era el cavall. Durant més de 70 anys, els espectacles de circ eren única i exclusivament espectacles eqüestres. El Festival de Circ mira cap al davant, cap al futur, amb noves atraccions, amb nous valors, però també mira cap a l'origen del nostre circ, que és l'acrobàcia eqüestre. És molt rar a dia d'avui trobar números de jòqueis a cavall, saltadors a cavall, i aquest número en concret va ser el primer premi, el Premi d'Or, del Festival de Circ de Moscou a la seva darrera edició. Portar aquests 8 animals a Figueres comportarà una complexa logística. I estem portant a terme en aquests moments tota la logística molt complexa per a una transportació modèlica dels 8 cavalls que viatjaran directament de Moscou a Figueres per garantir les millors condicions d'hàbitat, de seguretat per cadascun d'aquests artistes, i amb això ens hi està ajudant moltíssim tant el Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca de la Generalitat, que té una delegació aquí a Figueres, i també el Ministeri d'Agricultura per tot el tema de duanes i de transportació d'èquids d'allà fins aquí. És evident que tot aquell conjunt de carpes s'hi afegirà un conjunt més de quadres climatitzades, amb boxes individuals, amb el doble de la mida exigida per cadascun d'ells per acollir aquests 8 cavalls. En aquesta segona edició del festival, en total hi haurà 22 atraccions amb 63 artistes de 12 països diferents. Com sabeu, el leitmotiv del festival és que tots els números que es presenten sota la carpa del castell mai han actuat ni un sol cop sota una carpa de circ europea. Aquest és l'eslògan que segueix presidint el festival i és la primera premissa en quant a la selecció artística a tenir en compte. En total, 22 atraccions que sumen 63 artistes procedents enguany de 12 països. Hi haurà còmics, equilibristes, malabaristes, trapezistes, acròbates. Complementant les funcions, el castell es dedica una nit als artistes locals. Àngela Mieva, Carlos i Raül Blac actuaran el 23 de febrer al Teatre El Jardí. A banda de rebre artistes internacionals al Castell de Sant Ferran, projectem al món el que són valors locals en aquest món del circ. També Àngela Mieva, Raül Blac i Carlos en un espectacle al Teatre Jardí el dissabte 23 a les 9 del vespre. Podeu comprar les entrades des de la pàgina web festivaldelsirc.com. Les funcions i activitats es faran del 21 al 25 de febrer.